Avui us presentem a la nova estrella del món del cinema que apareixerà al tercer episodi de El Mite, que s'estrena el dimarts dia 7 de juliol a les 5 de la tarda. Com podeu veure, és una aranya. De moment l'episodi encara no s'ha filmat, però potser ja ens pots explicar com ha estat el primer contacte amb el genial creador del Mite. Ha estat fantàstic! Un somni fet realitat! És una persona encantadora, d'aquelles que saps que mai et faran mal. És evident que després d'aparèixer una sèrie tan important com aquesta, et ploraran les ofertes. Ja tens algun projecte en perspectiva? Sí, menjar-me una mosca sense i fer una bona migdiada. Les aranyes som així. Bé, amics, no oblideu connectar dimarts a les 5 al canal de YouTube i, si pot ser, subscriviu-s'hi.